Els tornem a saludar des de Terres Berguedanes. Ben a prop del Llobregat, de fet, som tan a prop que si no tinguéssim sequera quasi bé podríem sentir el broll de l'aigua, però amb el moment que estem passant el Llobregat passa petit i escàs. En qualsevol cas, som aquí avui per parlar de política perquè comptem amb la visita d'Alicia Romero, del PSC. Alicia, bon dia tinc i gràcies per ser aquí. Hola, bon dia, gràcies a vosaltres per convidar-me. Avui en temps preelectoral, jo la primera cosa que hem d'observar, vostè és la portaveu del Partit dels Socialistes al Parlament i també és la secretària d'Economia dintre de l'organització del partit. Però molts la coneixen, si vostè m'ho permet, com la segona de l'illa. Se sent bé amb aquesta etiqueta? És una mica massa resumida? No, escolti'm, cadascú, en fi, que m'identifiqui de la millor manera possible. No? Per mi és un orgull anar de número 2 de llista amb el Salvador. Portem 3 anys treballant plegats. És una persona fàcil amb qui treballar, molt honesta, molt una capacitat de treball tremenda i la veritat és que he après molt al seu costat. No? I poder continuar col·laborant doncs, en aquest projecte que volem construir per Catalunya doncs, és tot un orgull, així que jo contenta que algú em digui la 2 de l'illa i tant. Alguns correligionaris seus m'han parlat de vostè quan em preparava aquesta entrevista i me l'han qualificat com una persona molt d'esquerres. No? A vegades us acusa els socialistes de no ser-ho suficient. On se situa el seu esquerranisme políticament parlant? Bueno, jo crec que el PSC és un partit socialdemòcrata i és un partit, òbviament, d'esquerra, de centre-esquerra. I, en fi, les nostres polítiques mostren això, no? Jo crec que moltes vegades quan se'ns acusa de si ho som o no ho som, el que cal és anar a veure què hem fet, no? Que és generar prosperitat per poder-la repartir millor i això vol dir ajudar doncs, aquelles famílies doncs, més vulnerables, que ho passen pitjor, millorar, en aquest cas, per exemple, a Catalunya, els índexs de pobresa, que estan altíssims, no? Però també generar riquesa i generar prosperitat i això vol dir doncs, ajudar i facilitar que hi hagi activitat econòmica, que es creïn llocs de treball, que siguin de qualitat i, per tant, vol dir també que basem la nostra economia en el coneixement i aquestes dues vessants són les que nosaltres defensem. I vaja, si algú diu que sóc una persona d'esquerra, doncs me n'alegro, perquè moltes vegades sentim al Parlament allò de que el PSC és molt de dretes, no? I en fi, crec que òbviament s'equivoquen. Allà on hem estat, hem demostrat no? com hem fet escoles bressol per ajudar a les famílies i perquè els nanos, a partir dels 0 anys, puguin començar a escola, socialitzar-se, aprendre, no?, estimular-se i també doncs, hem fet habitatge públic, malgrat que no ens correspon perquè no és la nostra competència. Per tant, jo crec que sí, que el Partit Socialista és un partit socialdemòcrata, reformista, sempre que arriba el govern el que vol és reformar, millorar la vida dels ciutadans i en aquest estem jo i tots els que en formem part. Jo li he de fer una pregunta que estic gairebé segur que no me la contestarà, que és la següent. Si el Salvador Illa arriba a ser president de la Generalitat, vostè serà consellera. Imagino el que em dirà, però la pregunta, si em permet, ja li faig la repregunta. Vostè preferiria seguir com a portaveu, com a presidenta, és a dir, al Parlament, vostè li agradaria més seguir fent feina de parlamentarisme o feina a l'executiu? És veritat que els sempre ho diem, no? Quan formes part d'un projecte polític estaràs allà on els teus companys et vulguin posar i, per tant, Salvador Illa confeccionarà el seu govern, esperem que sí, que ho pugui fer a partir del 13 de maig i buscar les persones més adients per cada un dels llocs, no? Jo, en fi, ja porto uns anys al Parlament, jo crec que ja he demostrat les coses que sé bé fer i les que no sé fer bé, perquè òbviament no són perfectes i per tant, doncs, en fi, allà estaré allà on vulguin. Ara és veritat que al final també les etapes polítiques s'han d'anar cremant, no? Però vaja, en fi, jo estic convençuda que el Salvador serà president, que farà el millor equip possible i que per tant, doncs, ja em situarà on ell consideri que puc fer millor feina, doncs, pel país i també pel partit, òbviament. Dels 3 partits que més vots van recollir les últimes eleccions, sembla que Esquerra es desinfla, si ens mirem les últimes enquestes, i semblaria que la cosa està entre PSC i Junts, o dit d'una altra manera, entre Salvador Illa i Carles Puigdemont. Ho veu així, vostè? Bueno, és la foto que tenim en aquests moments de les enquestes, però les enquestes són una foto d'un moment i, per tant, hem de ser molt prudents, no? A l'hora de llegir les enquestes. És veritat, sembla que el PSC va per davant, ja va guanyar les eleccions, de fet, fa 3 anys, però bueno, veurem què passa. Sembla que l'efecte Puigdemont es mostra clarament a les enquestes, que Esquerra es desinfla, probablement
per una dificultat en la gestió, no? Nosaltres diríem fins i tot per una incompetència en la gestió en aquests darrers anys. Moltes vegades Esquerra Republicana diu, bueno, nosaltres fa 3 anys que governem. Miri, no, des del 2015 governa, és a dir, fa 9 anys que estan governant i havien governat 7. Per tant, després de Convergència i Unió, el partit que més ha governat Catalunya és Esquerra Republicana. Per tant, la situació que vivim ara també és culpa d'Esquerra. I crec que està pagant també aquesta incompetència que ha vist la gent per resoldre els problemes, no? I per tant, doncs, sí, sembla que en aquests moments la foto indicaria que els dos partits que anem endavant som Junts per Catalunya i el PSC, veurem. Nosaltres comencem la campanya amb molta il·lusió, amb ganes no només de guanyar, sinó de guanyar amb molta distància per poder conformar un govern en solitari i poder desplegar tot el nostre projecte polític. Sense que algú sobiranista no els voti o s'abstingui, sembla ser que Salvador Illa no podrà ser president. Com ho veieu tot això? Com es gestionarà tot això? Bé, doncs ho haurem de gestionar a partir del dia 13 de maig fins al 12, doncs nosaltres intentarem traslladar confiança en els ciutadans, intentarem doncs, explicar el nostre projecte en positiu. Nosaltres creiem sincerament que la gent té ganes de construir una nova Catalunya. Ahir sortia una enquesta de la cadena SER que deia que dels 10 problemes principals dels catalans, el darrer ja és la relació Catalunya-Espanya, per tant abans n'hi ha molts altres, la sequera, l'educació, la sanitat, les infraestructures, i nosaltres volem donar resposta a això. Creiem que és el moment de començar ja a parlar de les coses que preocupen a la gent, hem d'obrir aquesta nova etapa i nosaltres la volem liderar. Si a partir del 13 de maig òbviament no podem fer un govern sols, o necessitem evidentment el suport d'altres forces per a investidura, doncs comencem a parlar amb tothom. També hem demostrat en aquests darrers 3 anys que podem parlar amb tothom, hem arribat a acords amb els partits esquerres, com els Comuns, Esquerra Republicana, però també amb Junts. I per tant, jo aquí el que diem i crec que és important és que siguem capaços de trobar allò que ens uneix i no allò que ens separa. No? Portem masses anys enfatitzant allò que ens separa, però segur que ens uneixen moltes més coses i crec que Catalunya i els ciutadans volen que treballem per això, pel que ens uneix. No? Us atreviríeu a fer un govern en solitari amb suports des de fora? Home, seria la situació ideal, probablement, perquè et permetria desplegar el teu projecte en la seva globalitat, no? I per tant, sense haver de fer sessions, no? D'alguna manera, per tant, això és el que més ens agradaria. Ara veurem quins resultats es donen el 12 de maig i quines lectures es fan. Jo penso que els ciutadans donen un missatge, no? amb els seus vots i per tant haurem de veure doncs, finalment què ens estan dient ells i fer les lectures necessàries. El que sí que ens agradaria és que, en fi, amb aquell resultat el gestionéssim entre tots i no acabéssim anant a unes segones eleccions, que és el que alguns diuen, i per tant fent-nos perdre el temps, fent perdre els temps als ciutadans, que necessiten respostes. No? El setembre comença un nou curs, que sembla que es torna a retrasar, tenim una sequera sobre la taula, per tant, home, doncs nosaltres creiem que el que toca és que amb els resultats que ens donin els ciutadans, ho gestionem de la millor manera possible, sempre pensant en el seu benefici. Abans en parlàvem, vostè és la segona de la candidatura dels socialistes, després d'en Salvador Illa, i sense desmereixer les altres candidatures, les altres dues majoritàries, Junts presenta l'empresària directiva Anna Navarro i Esquerra Republicana presenta a la vicepresidenta Laura Vilagrà, tres dones. Com les veu aquestes oponents seves? Es farà un debat? Hi haurà algun tipus de trobada electoral amb aquestes persones que són també les número 2 de les seves llistes? Doncs que jo sàpiga, fins al dia d'avui no hi ha previst cap debat. Jo estaria encantada de poder debatre amb les dues. A Laura Vilagrà la conec més perquè he tingut oportunitat de negociar amb ella doncs, els pressupostos, sobretot de l'any 23 i altres elements, alguns decrets lleis. Tinc una relació cordial amb Laura Vilagrà i per tant, doncs, en fi, m'agradaria poder doncs, contrastar amb ella projectes. No? A la número 2 de Junts no la conec personalment i per tant, doncs, en fi, si trobéssim una taula segur que sabríem doncs, contrastar també els projectes. No? Ara és veritat que és una persona que fa molts anys que no viu a Catalunya i que crec que no coneix prou la realitat de Catalunya. No? Per tant, també estaria bé contrastar amb ella perquè, en fi, jo crec que quan un es planteja presentar-se unes llistes amb l'objectiu de governar el teu país és com a mínim conèixer quina és la situació i tenir respostes per tirar endavant. No? Parlant de la realitat del país, precisament som a la Catalunya Central, vostès de la costa, vostès de Caldetes. Aquí, els que som de la Catalunya Central, a molts dels que hi vivim, que som d'aquí, ens sembla que aquest tros de país, aquest rere país, té una realitat pròpia.
Vostè li veu aquesta realitat o aquesta diferència respecte, no ho sé, de la zona metropolitana o de més al Pirineu? Home, és evident que sí, no? Em deien ara els companys, doncs és veritat que és un territori bastant oblidat. En general, parlem molt de la Catalunya buidada, no? Parlem molt de la despoblació, de que Catalunya doncs, ha de tenir cohesió territorial, però és veritat que després no hem treballat en els darrers anys perquè això sigui així. Perquè tinguem gent al territori necessitem feina, necessitem llocs de treball. I si no som capaços de desenvolupar polígons industrials, sòl industrial per atraure empreses, per fer créixer empreses, si no som capaços de construir habitatge, perquè la gent no només hi treballa, sinó que hi visqui. Tampoc ens interessa que la gent visqui aquí, i treballi aquí, visqui fora, no? Per tant, hem de construir sòl, però a més també hem de construir habitatge, no? I això no s'ha fet en els darrers anys, no? I per tant, si realment ens creiem aquesta maleïda, diguéssim, lluita que tenim contra la despoblació, doncs el que cal és posar els serveis i sobretot llocs de treball i habitatge. Això és una cosa que nosaltres tenim clar, ara fa uns dies vaig estar a l'Ebre, també un territori bastant oblidat pel govern de la Generalitat, també passa al Pirineu, són les zones més despoblades, on ha perdut més població, on hi ha més atur, i per tant el que hem d'intentar és, escolta, quins són els elements forts d'aquell territori, aquí, doncs home, havia sigut una zona industrial potent, no?, amb el tèxtil, també hi ha agricultura i ramaderia, però com aconseguim doncs, que aquesta indústria, evidentment diferent a la que hi havia, doncs es situï aquí, creixi i permeti generar aquests llocs de treball i atraure població. Això és el que hem de fer, perquè tampoc podrem viure tots a l'àrea metropolitana, no? Ni és el que volem per Catalunya. Per tant, aquí s'ha de fer doncs, un esforç important des del lideratge per aconseguir que aquestes terres doncs, siguin riques en tots els aspectes. No? Amb estricta clau de poder a partir de les eleccions, jo guardava la vostra llista per la província de Barcelona, hi han comptat, si no m'equivoco, 7 persones de la Catalunya central, però realment, si mirem les enquestes amb possibilitats de sortir, hi ha en Ramon Espadaler, que és d'Units per Avançar, que és d'Osona, amb el número 3, i després l'alcalde de Castellgalí, en Cristòfol Gimeno, que és el 15. La resta, la Montse Badia de Castellbell és el 46, en Xavier Güell, que també és d'Units per Avançar, és el 47, l'alcalde de Súria, en Albert Corbero, 61, el regidor de Berga, Bel García, 63, i la Mariana Romero de Manresa, que és tinent d'alcalde, la 80. Em sembla que és poc poder, no?, un d'Osona i un del Bages només a la vostra llista. Bueno, a mi em sembla que Déu-n'hi-do és una bona representació, no? En tot cas, ja no només depèn que hi hagi diputats al territori, que ho és d'important, perquè al final el Cristòfol Gimeno, que és alcalde de Castellgalí, que ha estat diputat fins ara, doncs us asseguro que ens empeny també perquè pensem en aquests territoris i perquè quan negociem uns pressupostos hi hagin infraestructures d'aquí, i va molt bé, evidentment, que hi hagi gent de tot arreu. A més, mira, per posar un exemple, que això tampoc passa en molts territoris, Salvador és del Vallès Oriental, La Roca, un poble petit, i jo soc del Maresme. Així que no som cap dels dos ni de Barcelona ni d'aquells municipis més a l'entorn, no? Jo crec que això també és un missatge. Catalunya és molt més que Barcelona, és molt més que la seva àrea metropolitana i ens ho hem de creure. I nosaltres crec que hem treballat en aquest sentit. El fet de tenir dues persones que segur que sortiran diputades, evidentment el Ramon i el Cristòfol, i tant de bo alguna més, Jo crec que, en fi, aquí podem ser optimistes, però vaja, tenim molt clar, en fi, la feina que s'ha de fer per tot Catalunya, no? I que tot Catalunya es senti compromès i implicat en aquest projecte que hem d'iniciar després del 12 de maig. A tenor dels resultats electorals d'aquests últims 10-15 anys, el que sí que és evident és que el Partit Socialista, amb tot el procés entremig, amb el famós 155, que sembla que ja no us ho retreuen tant, però que segueix encara aquí coent, és estadísticament evident que heu perdut poder a la Catalunya central. Què et sembla, què li sembla i com pensa que el Partit Socialista, si té coses a dir al govern de Catalunya en breu, pot recuperar aquesta presència electoral o aquesta presència social que, al meu entendre, ha perdut els últims anys? Bueno, al moment, el procés independentista ha sigut molt dur per tothom, no? I a Catalunya, doncs, evidentment, tots hem patit molt. Els partits d'abans no som els d'ara, no? Jo vull recordar que fa poc, no tant, Convergència tenia 62 diputats, no? I ara estem veient les enquestes que li donen entre 30 i 32. En fi, és a dir, que tot ha canviat molt, el panorama polític ha canviat molt. Jo respecto molt totes aquelles persones que han defensat i defensen el procés independentista i gent que se sent independentista. El que a mi em sembla és que nosaltres hem de poder donar resposta també aquesta gent que és independentista però que li sembla que en aquests darrers anys doncs se'ls ha enganyat o no se'ls hi ha ofert, no se'ls hi ha donat allò que s'havia ofert i que per tant ara doncs puguin pensar que algú altre que no ho és d'independentista però escolta, que pensa en Catalunya i en que les coses s'han de millorar i per tant aquestes persones ens puguin
puguin donar el seu suport. Ara bé, cadascú sent el que és i sentint i tenint els seus propis sentiments, no? Però nosaltres també parlem a tota aquesta gent que és independentista, que potser creu que les coses podien haver fet millor i que ara toca gestionar i governar el país, no? I per tant també ens adrecem a aquestes persones i esperem que això també faci que tinguem més presència en aquests territoris que sabem d'entrada que tenen un sentiment molt més sobiranista, molt més independentista, no? Vostè li sembla que seria aquesta la raó per la qual aquest missatge de passem pàgina respecte del procés no qualli tant aquestes comarques de l'interior? Doncs no ho tinc clar, perquè jo també veig que en la meva comarca, no, la que està més allunyada potser de l'àrea metropolitana, hi ha gent independentista que et diu, escolti'm, jo ja està. És a dir, en el 2017 m'ho vaig creure, em van enganyar, com deia la Clara Ponsatí, anàvem de farol, no hi havia res preparat, i resulta que, escolta'm, que el que volem és algú que gestioni les coses importants, no? L'escola dels meus fills, la sanitat, les infraestructures, i per tant, doncs mire, sí, soc independentista, però votaré una opció assenyada, amb sentit comú, que tinc ganes de fer les coses. Crec que portem masses anys, no?, aturats, masses anys en què no s'ha fet coses. Hem estat sempre parlant absolutament d'una entelèquia que no arribava i crec que hi ha molta gent que d'això se n'ha adonat, no? I per tant, nosaltres pensem que adreçar-nos a aquestes persones, adreçar-nos a tothom, que és el que fem, pot fer que hi hagin alguns d'aquests independentistes, no?, que ho siguin de bona fe, però que decideixin aquesta vegada doncs, fer un vot, doncs això, no?, a avançar. I per això crec que sí, que no sé si tant el passar pàgina, girar full, començar una nova etapa, construir una altra Catalunya, els pot atraure. A part de les alcaldies que teniu, una Berga, el Berguedà, perdó, a Bagà, algunes al Bages, també governeu amb Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Manresa, a la ciutat més gran d'aquí de les terres interiors, segurament per les discussions entre Esquerra i Junts, el Partit Socialista, amb una mena de decisió del PDeCAT, en definitiva es va confirmar un govern tripartit. Quina valoració en fa d'aquest govern a l'Ajuntament de Manresa després d'un any? Bueno, els governs no són fàcils, els governs amb diferents partits no són fàcils, feia molt de temps que tampoc estàvem al govern, però bueno, de moment aquests mesos, que encara no un any, doncs bueno, fem una valoració positiva, no? Sempre és molt millor estar als governs per poder canviar coses que no ser-hi. L'oposició en l'àmbit local té molt poc impacte en la ciutadania i el que els agrada als socialistes és canviar la nostra realitat, no? Transformar allò que no ens agrada. Per tant, sempre és millor ser-hi. Per tant, aquesta va ser l'opció del nostre candidat i del nostre equip a Manresa i crec que, en fi, que donarà els seus resultats a aquesta feina. A Manresa i altres ciutats, també d'altres zones fora del nostre àmbit, les nits són dures, hi ha problemes de seguretat, hi ha problemes d'ordre públic. Corregeixi'm vostè si m'equivoco, però jo tinc la sensació que els últims mesos el Partit Socialista i sobretot Salvador Illa ha pujat el to, ha pujat el pistó amb la contundència argumental respecte de com heu d'actuar els polítics respecte de la inseguretat ciutadana o directament dels robatoris. Jo vinc d'una ciutat com Mataró on li asseguro que el meu alcalde fa anys que diu ull, que la seguretat és un tema important per a la ciutadania. Els ciutadans necessiten sentir-te segurs a casa seva, al carrer, i per tant hem d'entendre la seguretat des d'una perspectiva molt integral i no només des d'una perspectiva de dretes. La seguretat és d'esquerres, és a dir, generar seguretat en el ciutadà que no es pot pagar una seguretat privada és molt important. I jo he escoltat alcaldes nostres, Mataró, Santa Coloma, parlar i demanar-nos l'ajuda al grup parlamentari. Per això hem fet moltes sessions en relació a la seguretat, moltes preguntes al govern, també perquè aquest govern de la Generalitat Esquerra Republicana, una mica complexat, no ha confiat en els Mossos, i no ha confiat prou en els Mossos, ha pres decisions molt erràtiques, ha fet molts canvis també de dirigents a Mossos, i nosaltres el que diem és que deixem fer la feina a aquells que són professionals, perquè són els que ens protegeixen, i per nosaltres també hem de protegir aquells que ens protegeixen, no? Però per nosaltres aquest és un tema cabdal. La gent s'ha de sentir segura, hem de lluitar contra les màfies que hi ha amb l'habitatge. Nosaltres ho vivim molt, i aquí també deu passar amb tot el tema del cannabis, amb plantacions irregulars, però hem de poder lluitar contra això, però això només ens porta mal de caps i inseguretat, no? I per tant, aquesta és una de les nostres prioritats, no? Salvador ja ha expressat clarament que vol arribar a 22
2.000 Mossos en els propers anys, això vol dir 570 Mossos nous l'any, perquè s'ha d'augmentar aquesta dotació de Mossos, però a més hem de també treballar d'una altra manera, donant molta més seguretat, molta més confiança perquè, escolta, facin la seva feina ben feta i els ciutadans puguem sentir segurs. No? Una de les coses que més contenta estic que hem proposat és que hi ha una comissaria central a favor de la dona. Aquí, en fi, és una comarca de muntanya, la gent surt a fer esport, no?, per la muntanya, jo que m'agrada sortir, doncs, a caminar i a córrer, doncs moltes vegades no ho faig perquè sola em fa por sortir, no? Això no pot ser, no pot ser que una dona no pugui fer esport perquè té por. Per tant, és molt important la seguretat i hem de lluitar contra això. I aquesta proposta d'una comissaria general per la dona, no?, per lluitar contra aquestes violències que patim, doncs em sembla una proposta molt interessant que hem posat sobre la taula i que estic segur, doncs, que ajudarà a generar aquesta seguretat en l'àmbit, no?, de les dones i el sector femení. Segurament li estem donant més espai mediàtic potser que el que li correspon, però a la comarca del costat hi ha una persona, que és l'alcaldessa de Ripoll, la Sílvia Orriols, que presenta candidatura i realment utilitza, fa servir totes aquestes pors, totes aquestes realitats, cadascú veu a la seva manera, amb la seguretat. Serà un bluff, la Sílvia, aquest elefant que tenim tots aquí a l'habitació, que sembla que els polítics clàssics no el vulgueu veure? No, nosaltres el que diem és que tothom, evidentment, és legítim per presentar-se a les eleccions, va aconseguir els avals i per tant ha pogut fer una candidatura. Ara nosaltres amb l'extrema dreta, independentista o no independentista, no tenim res a parlar, res a acordar, res a dialogar. Per tant, evidentment és possible que tregui suports, per això és l'alcaldessa de Ripoll, no? I va aconseguir aquestes confiances, però en tot cas nosaltres, home, no ens agrada que la xenofòbia i que partits d'aquest tipus entrin a les institucions, però si els ciutadans els hi donen suport també hem de plantejar-nos als altres per què arriba això, no? I si hi ha, doncs, incerteses, preocupacions a la ciutadania, hauríem de ser capaços tots de respondre d'una altra manera, no amb aquest discurs fàcil que fa, doncs, a la senyora Orriols, no? En tot cas, amb nosaltres, amb ells, igual que amb Vox, no hi tenim relació, no hi tenim diàleg i, evidentment, no acordarem res. Espero que facin el mateix els partits independentistes. Som ja al final d'aquesta conversa i segurament li puc ben assegurar que si sortíssim per aquí fora i preguntéssim a la gent quins són els greuges amb els quals els ciutadans d'aquestes comarques se senten més afectats és amb el tema de les infraestructures, les comunicacions. La C-16 fins al túnel del Cadí, la C-55 des d'Abrera fins a Manresa, que és un tema cabdal, sobretot per la gent del Bages, però també per la gent del Berguedà, i el tren. No sé si aquest tema, les infraestructures, és més de la seva especialitat, però sí que m'agradaria que, si governeu, si els socialistes governeu, prengueu algun tipus de posició o compromís respecte d'aquestes demandes històriques del territori. Bé, nosaltres hem sigut molt clars amb les infraestructures. Les infraestructures són bàsiques, no només perquè la gent es mogui, sinó perquè les mercaderies es moguin. Si volem tenir indústria potent que exporti, no?, i que miri el món, necessitem que estigui ben comunicada. Si aquí al Berguedà volem tenir indústria que exporti, necessitem bones comunicacions més enllà del sòl industrial, no? I per tant, això és bàsic, la C-16, la C-55, ho hem negociat amb pressupostos, tot i que costa molt que el govern tirés endavant. Ens diuen moltes vegades que som el partit de l'asfalt. Bueno, doncs sense carreteres no hi ha comunicacions, no hi ha indústria, no hi ha exportació. És importantíssim que territoris com aquest, que està tan mal comunicat, ho estigui, no?, pel sud i pel nord. I nosaltres, evidentment, treballarem. Hem sigut molt clars amb les nostres propostes des de l'aeroport, però també amb les d'aquest territori, i el que creiem és que cal prendre decisions, i prendre-les ràpid i posar-nos a treballar perquè portem massa temps, diguéssim, perdent oportunitats, i crec que ni aquest territori ni Catalunya s'ho pot permetre. Amb un govern socialista apostaria fermament per desdoblar la C-55? Bueno, aquesta és una proposta que nosaltres sempre hem defensat i, de fet, si ha sigut més tímida en algun acord pressupostari és perquè Esquerra Republicana no volia aquest desdoblament, no? Però nosaltres apostem per aquest desdoblament, ho hem escrit, està escrit en el programa, i també la C-16. Ara, en fi, veurem també quin és el suport que se'ns dona, però li asseguro que, en fi, que Salvador Illa és una persona molt vehement i molt decidida a prendre decisions, no? Governar és decidir, i si una cosa vegades fem, sapiguent que a vegades no li agrada a tothom el que decideixes, és prendre partit i prendre decisions, no? I això és el que farem. Portem massa temps perdent oportunitats a Catalunya en molts àmbits i em sembla que, doncs, ja és hora de passar pàgina en aquest sentit. I la C-16 des de Berga fins al túnel del Cadí també és un altre projecte cabdal. Jo repassava l'altre dia i de tots els consellers que han pujat a prometre-la, el primer va ser en Joaquim Nadal quan era conseller socialista. Imagini quants consellers han pujat a prometre. Com veu aquest projecte, que sembla ser que ara sí, si fem cas del que ha
explicat el govern. Sí, sembla que sí, és veritat que, pel que m'explicaven, Quim Nadal presentava un projecte que no es podia portar a terme, d'això ja estem parlant de fa moltíssims anys, però és obvi que cal millorar aquesta infraestructura, ara d'un carril, que és obvi que, en fi, que no té cap sentit, que és un coll d'ampolla, no?, per anar cap al nord, i això ho haurem de desplegar. A mi m'agradaria que els telespectadors pensessin quina gran infraestructura s'ha inaugurat a Catalunya aquests darrers 10 anys. No ens sortiria cap, perquè no n'hem inaugurat cap en aquests darrers 10 anys, no? Per tant, no s'ha planificat, no s'ha executat res, i ara el que toca és, de veritat, posar-nos ja amb infraestructures importants que necessita el territori si realment ens creem allò que dèiem al principi, una Catalunya cohesionada territorialment on tothom pugui treballar i viure en el territori que desitgi, no? I no per obligació haver de marxar prop de Barcelona per treballar i viure. Com que no tenim tren, almenys encara, imagino que ha pujat amb cotxe. Sí, he pujat amb cotxe. Sí. Suposo que ha passat pel peatge de Terrassa-Manresa. En qualsevol cas, li desitgem que frueixi de la jornada berguedana. Gràcies per ser aquí i molta sort, com tots els altres partits, en les eleccions del mes que ve. I a tots vostès, moltes gràcies per acompanyar-nos, per ser aquí des de les pantalles de casa seva, i els esperem a la propera ocasió. Bona tarda.